Molt bona nit. Queden unes 10 hores per a que la comunitat doni una gran resposta humanitària amb l'acollida en el port de València dels 630 migrants rescatats en aigües del Mediterrani. Així és, demà s'espera la seva arribada i ja està tot preparat en un gran dispositiu on col·laboren ONGs i la Creu Roja, però també la policia portuària i la Conselleria de Sanitat. Davant la imminent arribada de les 3 naus, els nervis entre els que viatgen a bord ja s'han fet de notar. Molts d'ells comencen a preguntar pel seu destí i què passarà quan arriben. María José Alcón, exregidora de l'Ajuntament de València i esposa de qui fora vicealcalde de la capital, Alfonso Grau, ha mort este matí en caure des del balcó del seu pis en Callosa d'en Sarrià, a la Mariana Baixa. Alcón estava sent investigada en el cas Taula per presumpte blanqueig de diners i finançament il·legal del Partit Popular de València. En unes converses telefòniques li hauria confessat al seu fill l'anomenat pitufeo amb bitllets de 500 euros. 10 persones han perdut avui la vida a Caracas, a Venezuela, en una desbandada durant una festa escolar de final de curs. L'esclat d'una bomba de gas lacrimogen ha provocat el pànic entre les 500 persones que disfrutaven de la festa. 8 dels morts són xiquets i xiquetes. I en estos moments, milers de persones omplin els carrers de València en la marxa de l'orgull LGTBI. Més de 50 col·lectius s'han manifestat per a festejar la diversitat i reclamar una llei estatal que garantisca la inclusió real. També exigeixen que la transexualitat deixi de ser considerada una patologia per l'Organització Mundial de la Salut. I en els esports pendents del Mundial, però també d'altres equips que s'ho juguen tot en estos dies. Carles. I tant, Patricia, sobretot perquè avui 2 equips de la Comunitat Valenciana han començat a jugar-se la temporada a tot o res. Parlem de l'Elx i el Villarreal B. I la resposta de les aficions així ho testimonia. El Martínez Valero semblava un estadi de primera. Ja abans de començar el partit, l'anada de la final d'ascens a la segona divisió ha acabat 2-0 per als il·licitants. I avui és un dia especial per al València Bàsquet. Fa just un any guanyava el seu primer títol de l'ACB. El club s'ha encarregat de recordar-ho. I pel que fa a l'oratge, avui hem pogut veure platges ben plenes i un ambient típic de l'estiu que estem a punt de rebre. Victòria Rosselló. Així és, se normalitza la situació després d'un començament de juny un tant diferent del que ho podíem esperar i avui les temperatures ja han pujat, tot i que les brises també han bufat amb força i han impedit que les màximes passaren més enllà dels 28 graus en la façana litoral. No obstant això, un dia assolellat, la mar en calma convidava al bany, tot i que la temperatura de l'aigua del mar està molt fresca, al voltant de 22 graus, també molt més baixa del que hauríem d'esperar per a l'època de l'any. Demà ens espera un dia estable, amb domini del sol, alguns núvols que podran créixer a les zones de muntanya, no creiem que tinguin conseqüències, i també pot ser que tinguem alguna nuvolada a la costa, producte del vent de llevant, però que seran més que res núvols decoratius. Bé, com saben, estem fent un seguiment de la travessia de l'Aquarius i els altres 2 vaixells de l'Operació Esperança del Mediterrani. Fem, si es pareix, ara un repàs d'on estan i què els espera. Com veuen en este mapa, els 3 vaixells ja han deixat darrere l'illa de Mallorca i enfilen el camí en línia recta cap a la comunitat.